Vicenç Sessé, tècnic de Turisme Llíria, es presenta l'oferta heretada d'enguany a Fitur 2016, una mescla de patrimoni històric, gastronomia i música. El nom és ben suggerent, el desenllaç. Este any pues, presentem una novetat, que és el Festival del Desenllaç, que és el Festival Internacional de Patrimoni, Gastronomia i Música de Llíria. Vam executar la primera edició amb molt d'èxit el passat mes de novembre, o sigui que està molt recent encara, i el que anem a fer en Fitur és fer una presentació a nivell ja pues, del marc de Fitur com a Fira Internacional de Turisme per a promocionar i donar a conèixer aquest festival que jo penso que és pioner en la comunitat valenciana, no només en la província, en conjugar aquests tres recursos potencials en una mateixa destí turístic local que són patrimoni, patrimoni històric, com és la gastronomia de Llíria i de la comarca de Camp de Túria i com és la música. És a dir, el que fem en aquest festival és potenciar un projecte que ja portàvem en temps enrere, que havíem presentat en Fitur, que es diu Llíria Sinfonia de Cultures, que és de promoció del patrimoni històric. Per una altra banda, un concepte que vàrem traure també quan se posarem a crear producte i promocionar la gastronomia local, que és Llíria Mestria Gastronòmica, i l'altre, que ja porto quasi 100 anys, que és la de Ciutat de la Música. No?